Benvingudes una setmana més a aquest espai d'alimentació saludable. El tema que tractem aquesta setmana és el dejuni intermitent. Consisteix en una estratègia nutricional on el que fem és donar unes hores de descans al nostre organisme, centrant les hores d'ingesta a una finestra més reduïda. D'un temps aquí és un concepte que ha agafat molt de renom, centrant-se molt en les hores que hem d'estar sense menjar. Però crec que també hem de parar atenció amb els aliments que escollim per trencar aquest dejú, ja que després d'haver donat un descans digestiu a l'organisme, el que hem d'oferir són aliments que siguin nutritius. Pot ser una estratègia interessant a incorporar, però hi ha casos on està contraindicat. En infants, dones embarassades, persones que pateixen trastorns de la conducta alimentària, persones que prenen cert tipus de medicaments, que aquí s'hauria de consultar l'especialista, o en els casos que, a l'hora de practicar-lo, et generi una ansietat o nerviosisme que et resulti difícil de gestionar. Comencem amb les preguntes. Ens heu preguntat quines hores són ideals de dejú intermitent. De manera general, seria interessant que tothom portéssim un dejú de 12 hores, és a dir, deixéssim el cos descansar durant 12 hores. Aquí el que has de tindre en compte és si t'interessa més adelantar l'hora de sopar o, per contra, enredarir l'hora d'esmorzar. A partir d'aquí, en funció de l'objectiu que vulguis aconseguir, pots augmentar 16 hores, on el que acabaràs guanyant és flexibilitat metabòlica, o a la llarga anar augmentant a 18 o 24 hores. Aquests casos sempre acompanyat d'una professional. Has de tindre en compte que ha d'haver una transició en aquesta evolució d'hores. Si no has fet mai cap tipus de dejú, el que no és recomanable és que comencis amb un de 24 hores, perquè et resultarà més contraproduent que beneficiós. Ens heu preguntat quins aliments trenquen el dejú. Tots aquells que al menjar ens activen la digestió i, per tant, el metabolisme. En les hores de dejú, el que has de fer és mantenir-te hidratada. Com? Amb aigua, aigua amb gas, aigua saboritzada, afegint-li algunes fruites, però no prenent-nos les fruites, amb cafè, sense afegir-li ni llet ni begudes vegetals, infusions o brous vegetals, tenint en compte que les verdures d'aquests brous no les pots prendre en les hores de dejú. Per acabar, ens heu preguntat quins beneficis té practicar el dejuni intermitent. Sí que és cert que se li atribueixen molts beneficis, alguns d'ells encara no s'han demostrat científicament. Però el que sí que hem de tindre en compte és que el procés de digestió és un procés que requereix molta energia i genera uns residus. Per tant, donar al nostre organisme unes hores de descans, el que fem és facilitar aquestes tasques de regeneració celular, recuperació de teixits, eliminació de toxines i a la llarga el que aconseguim és que el nostre cos optimitzi l'obtenció d'energia. Fins aquí les respostes d'aquesta setmana. Us espero la setmana vinent amb més qüestions per resoldre.